Segurament a classe teniu companys i companyes que vibren quan han de sortir a parlar davant de tothom o quan han de pujar a qualsevol escenari. No tenen vergonya i a moltes d'aquestes persones els acostumem a dir que quan siguin grans es dedicaran al món de la interpretació. Però sabíeu que la majoria d'actors i actrius diuen que a la vida real són força tímids i introvertits? Avui descobrirem com Núria Espert, una dona de teatre de cap a peus, no tenia vergonya quan la feien sortir a la pissarra. Va néixer a l'Hospitalet de Llobregat el 1935. En realitat anava per ballarina, però quan als 13 anys la van sentir recitar i li van oferir una prova al Teatre Romea. Allà s'estava formant la primera companyia teatral per actuar en català des de la Guerra Civil. Als 19 anys va tenir l'oportunitat d'actuar al Teatre Grec de Barcelona. En aquell instant va saber que volia dedicar-se professionalment a la interpretació. Quina sort saber-ho! Als pocs anys va entrar a la companyia Lope de Vega i es va consolidar com una de les actrius més importants de l'escena catalana i espanyola. Ja casada i amb 2 filles, va crear la seva pròpia companyia i va estrenar amb èxit Gigi i l'obra d'Eugene O'Neill, Anna Christie. Aviat es va convertir en la referència del teatre contemporani. Aquest tipus de teatre pretén explicar temes més propers, actuals i amb els quals la gent es senti més identificada. Per apropar-lo a tothom, van millorar la posada en escena, sobretot pel que fa a la llum, el vestuari, el maquillatge i la decoració. El que es volia era crear escenaris realistes per poder empatitzar amb l'espectador. Núria Espert és una de les actrius més importants que tenim i molt versàtil, ja que ha fet teatre a dalt de l'escenari com a actriu, però també com a directora. En els anys 70 es va consagrar amb l'obra Yerma, de Federico García Lorca, que va arribar a representar més de 2.000 vegades en una gira que va durar 4 anys. També va interpretar l'obra Un altre Fedra, sisplau, que el poeta i novel·lista Salvador Espriu va escriure expressament per ella. Però no va ser l'únic. El seu gran amic i escriptor Terenci Moix també li va fer una adaptació de Salomé, la tragèdia d'Oscar Wilde, i ho va patar. Però no va ser fins al 2015 que va representar en el paper de rei la tragèdia escrita per William Shakespeare, El rei Lear. Per cert, l'obra pot recordar en alguns aspectes el conte popular de la Ventafocs. Núria Espert és qui fa el paper d'un rei a les portes de la mort, un personatge de mida petita però veu ferma, que et creus gràcies a la interpretació de l'actriu. Mireu, mireu! L'actriu fa de rei Lear perquè el director de l'obra no va poder trobar ningú millor per interpretar aquest paper. Us imagineu poder posar-vos a la pell d'algú altre? La seva carrera li ha valgut per guanyar premis com el Princesa d'Astúries de les Arts, la Medalla d'Or al Mèrit en Belles Arts, el Premi Ondas, el Premi Butaca, entre molts altres. Per obres com El Caballero d'Olmedo de Lope de Vega, Juli Cèsar de William Shakespeare o Les Bruixes de Salem d'Arthur Miller. També ha dirigit obres de teatre i d'òpera i ha aconseguit grans èxits com Turandot, una òpera que li encanta. Bé, excepte el final, que va decidir canviar per un de més tràgic. Núria Espert ha dedicat absolutament tota la seva vida al món teatral. Sempre dic que no serveix per una altra cosa que no sigui ser actriu i estar davant del públic.